Bon dia, xiquets i xiquetes. Benvingudes i benvinguts a un nou vídeo del canal de Música Oberta. En aquest vídeo anem a recordar algunes de les coses que hem après de la flauta dolça. La flauta dolça és un instrument de vent i per tant necessita aire per a sonar. L'aire el produirem amb la nostra boca, però no hem de bufar-li com si anàrem a inflar un globus, així, perquè si no pitarà i serà molest per a les oïdes de qui està al vostre costat. Per tal d'evitar aquest so molest, el que anem a fer és bufar-li utilitzant la nostra llengua. És molt fàcil, simplement heu de pronunciar la síl·laba du, així, tu, però no emetre so, és a dir, fer. Contra menys aire utilitzeu, millor sonarà la flauta. En segon lloc, recordarem els foradets de la flauta. La flauta, com veieu, té 7 forats en la part de davant i un forat en la part de darrere, que són els forats que hem de tapar, i repetís, tapar, no pressionar, per a que sone correctament cada una de les notes musicals. Començarem a tocar amb la mà esquerra. I començarem per el dit polze. Taparem el foradat, l'orifici de darrere de la flauta, amb el dit polze, de manera que no hi hagi ningú lloc per on s'escape l'aire. Mireu, així està mal tapat i així està correctament tapat. Una vegada tenim el dit polze correctament posicionat, amb el primer dit de la mà esquerra taparem el primer foradet de la flauta. Amb aquesta postura tenim la nota si. Mireu com sona. I ara, per aconseguir que sonen les notes que falten de l'escala musical, simplement haurem de tapar forats. Anem a tapar per ara només amb la mà esquerra. Farem la nota si, que ja sabem com és. Si tapem el segon forat, i per tant estan tapats el segon, el primer i el de darrere, tindrem la nota la. I si tapem el tercer forat, tindrem la nota sol. És molt important que no destapeu cap forat per a fer la nota sol. Repetisc, el si, el la i el sol. Anem a practicar una miqueta amb les 3 notes que hem repassat. Primer exercici. Notes si i la. Farem si, la, si, la. Si, la, si, la. Segon exercici. Ara farem les notes la, sol, la, sol. La, sol, la, sol. I tercer exercici. Anem a practicar amb les 3 notes. Farem si, la, sol, sol, sol. Sol, la, si, si. Si, la, sol, sol, sol. Sol, la, si, si.
Recordeu que podeu repetir els exercicis totes les vegades que necessiteu fins que soni bé. Molt bé! Fins ara hem repassat només 3 notes i amb la mà esquerra únicament. Fixeu-vos en el meu dit menut. Està baix de la flauta. Per què? Perquè aquest dit no ha de tocar. No anem a utilitzar-lo per a tocar la flauta. Per tant, podem o deixar-ho aquí, replegat, o posar-ho baix. Jo ho poso baix perquè així me dona estabilitat i em permet agarrar bé la flauta. Continuarem amb els dits de la mà dreta. Col·locarem el polze darrere de la flauta per a recolzar-nos i tenir més estabilitat encara i amb el dit índex de la mà dreta taparem el següent forat. Per a fer quina nota? Per a fer la nota Fa. Per tant, ja tindríem Si, La, Sol i Fa. Anem a practicar un poquet. Per exemple, Sol, Fa, Sol, Sol, Fa. Si tapem un forat més, tindrem la nota Mi. Teníem el Fa aquí i amb el dit mitjà de la mà dreta taparem el següent forat per a fer el Mi. Anem a practicar, per exemple, fent Sol, Fa, Mi, Mi, Mi. Sol, Fa, Mi, Mi, Mi. I amb els 2 dits que ens falten per posar, tindrem les notes Re i Do. Teníem el Mi aquí, tapant un forat més farem el Re i tapant el darrer forat taparem la nota Do. Per tant, tindríem tota l'escala o totes les notes musicals des de la nota Do fins a la nota Si. Serien Si, La, Sol, Fa, Mi, Re i Do. Anem a practicar una miqueta amb les notes Mi, Re i Do. Mi, Re, Do, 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 Re, Mi, Mi, Mi. Com estareu comprovant ara mateix, la nota Re i la nota Do de vegades piten. Per què? Perquè necessitem tirar molt menys aire que amb la resta de notes per tal de que no piten, a part de tenir els foradets ben tapats. És a dir, exemple. Què ha passat? Que estic utilitzant massa aire. Vaig a reduir la quantitat d'aire quan bufe. L'única cosa que he fet ha sigut tirar menys aire amb la boca i, a més, tenir ben tapats els forats. Per acabar amb aquest vídeo, anem a fer l'escala des de la nota Do fins a la nota Si. Un bufit per nota, és a dir, a ritme, per exemple, de blanques. Cada nota 2 temps. I amb això acabem aquest vídeo. Espero que practiqueu molt. Un beset.